El doctor Javier Cortés, expert en càncer, li agradaria veure un futur més clar. Però és cert que l'escenari oncològic dels propers mesos pinta més aviat fosc. Durant la pandèmia s'han deixat de fer un 40% dels procediments preventius i diagnòstics de càncer. Els càncers que se diagnostiquin l'any que ve o el següent, molt probablement se diagnosticaran en estadios més avançats. I també a qualsevol procediment preventiu que no ha estat aplicat no evitarà un càncer que hauria pogut ser evitat. No? Els càncers que se diagnosticaran probablement en moments més avançats, el qual complicarà el tractament i complicarà el pronòstic. I això, adverteix, podria arribar a desbordar la capacitat diagnòstica i terapèutica disponible. Li preocupa especialment el càncer de mama, però també el de còlon, que afecta tant homes com dones. Necessitem una empenta forta en el programa de prevenció del càncer de còlon, que també per problemes pandèmics ha estat més o menys aturat, o el manco no ha crescut com hauria de créixer, i a l'Associació Espanyola contra el Càncer ens preocupa moltíssim el càncer de pulmó. Associat sobretot al tabaquisme. Comunicar a la gent que és molt més fàcil no començar que deixar-ho. Educació, educació i educació. La bona notícia, diu, és que a mitjà termini començaran a fer-se procediments preventius de càncer de pulmó i de pròstata. Però abans s'ha de recuperar el ritme perdut dels de còlon, mama femenina i coll de matriu.